així i anar clavant, amb el peu a sobre, sempre. Això és tècnica. Ara pots estar d'un parell de setmanes sense anar al gimnàs, si vols. Bueno, pensa que aquestes canyes les he plantades una per una. Bueno, aquí, aprenent. Bàsicament aprenent perquè això per nosaltres és xino. Perquè no ho hem fet mai. Avui és un dia molt il·lusionant i un dia històric per marcar el calendari perquè, clar, representa poder veure aquestes plantes en un mateix lloc, dins d'una mateixa parcel·la. Doncs quan veig aquesta planta recordo inclús el dia, el lloc on te la vaig trobar, no? I poder-la veure així a punt de plantar fa una certa il·lusió. Inicialment més fot. Va, que ja m'haurem acabat la primera feixa. I n'hi ha 3 més, N'hi ha 11 aquí? Sí. Vale. Aquestes plantes són les que les hem trobat, diguéssim, silvestrades a bastants quilòmetres d'aquí. S'ha fet una prospecció molt intensa de rastreig del territori. Penseu que molts dels cops que he fet la prospecció he tornat a casa sense trobar cap planta. I aquí hi ha el resultat d'un esforç i d'una perseverància, tossudament, bàsicament de tossudament, perquè, clar, imagineu-vos, no sabíem què sortiria ni quin resultat tindríem. I bé, ara hem de veure què passa aquí a la Terra i si tenim la sort de que a la llarga puguem tenir alguna varietat d'aquí. Osona and Ripollet are two of the most spectacular regions in Catalonia. Their landscapes accumulate a vast history filled with culture and tradition. Tightly linked to agriculture for centuries, this territory hides a past that few are aware of. The place names of many of its towns hint at a strong connection with vineyards. Some centuries ago, what is now covered with forests and fields was once extensive plantations of vineyards, which has disappeared with the region's shift in production model. For some years now, Eugenie has been trying to shed light on this past tied to wine, recovering some grape varieties of Vitis vinifera that have survived through the ages. La història és curiosa una mica, no? I és per mi fascinant perquè arrel del Festival de Cinema Muntanya de Torelló, que feia temps que estàvem dient de fer alguna cosa relacionada amb vins i la muntanya, no? Arrel d'això, conjuntament amb l'equip del Torelló Mountain Wines, vam muntar una mostra de vins de muntanya. I a través d'aquesta mostra vam parlar amb el Pep Palau sobre el tema de com pot ser que tinguéssim tants topònims al voltant de la nostra comarca i no veure una vinya. I això em va picar la curiositat i una mica em vaig agafar com a repte de dir, mira, com que el diumenge i el dissabte surto a passejar el gos, començaràs a buscar parres per diferents llocs a l'entorn d'aquí al territori. Va ser així com vaig començar aquesta història.
Clar, una de les informacions que vaig buscar per saber on hi podien haver diferents ceps va ser també buscar mapes antics on es veiessin llocs que posessin topònims de la vinya. I arrel d'això va ser com vaig començar a buscar els llocs. Una d'aquestes sortides vaig conèixer el Josep Maria Coma, que és el propietari de la Coma, i va ser molt bo perquè un comentari que li vaig fer, dic, ostres, Josep Maria, a la teva finca no hi deus pas tenir ceps o antics, i em va dir, bueno, a baix a casa hi havia el camp de la vinya, sé que hi havia una parra a l'hort, però poca cosa més. Mira, vaig veure de lluny, cosa rara que jo el vegi de lluny. Mira, Bueno, perquè ens hem acostumat a veure una cosa que no teníem... Ara n'hem vist tantes. El verd d'ara confon molt amb el terra, l'herba. I hi ha un tipus d'heure molt semblant. Bueno, han sigut costós perquè està tot molt brut. Normalment trobàvem tots els ceps als marges, que inclús cada any es cremen per netejar de tots els marges i tornen a brotar, les gelades les han aguantat, o sigui que són uns ceps forts que aguantin tot això. Però el terreny està brut, s'ha de buscar molt. Bueno, jo quan que conec un historiador que sap molt de tota la comarca, li vaig demanar si ell sabia, si tenia informació que si hi havia hagut vinyes aquí, i em va dir que sí, que abans del 1818 tot eren vinyes. Sí, però jo vaig donar la volta per dalt i a dalt no hi ha cap accés. Veus, aquí penjant a la pedra. Aquest tipus de fulla és molt curiosa. Veig que la fulla és molt petita comparada amb els que hem anat trobant. Sí, que era més gran. Sí, és curiós. És curiós. Quan arribem a un lloc és posar-li una referència. Jo les tinc ordenades, totes les que he anat trobant. Aquí toca la R. Ara farem l'R48. Llavors, el primer que posem és la situació on és. En aquest cas és el pla de la Coma, perquè a través dels mapes cartogràfics ens marca el pla de la Coma i el cadastre. I llavors això, el que fem també és, diguéssim, descriure una mica el que veiem. En aquest cas veiem que és una parra jove, perquè el tronc és jove, de tronc jove, i a més, el que observem és que la fulla és petita. Una altra observació que veiem aquí és que no hi veiem raïm. Hi veiem mostres de parres de l'any passat, però no hi veiem raïm. Una altra cosa que posarem és que està entre un marge. Una llàstima que no hi hagi raïm. The one who remembers having seen and tasted the grapes from the margins is the tenant farmer at Josep Maria's estate, La Providencia. Her memory has been crucial in locating many of the vines that Eugenie and Josep Maria have found. Tites, tites, tites. Tites. Tites, tites, tites. Tites. Tites.
A Serinyà, A Serinyà no hi ha res ara, no hi ha res de res. de res. I allà ens va dir que vostè havia vist de negre i de blanc i de De blanc i de rosat, sí. perquè hi havia molts arbres fruiters allà, Bueno, sí, o no? i tant. Que sí? Oh, jo sempre les he vistes. I quan de Puigmeló, que era una nena l'any 40, ens en vam anar a Serinyà, que ara a Serinyà no hi ha casa, no hi ha res, no hi ha res, als marges hi havia vinya. I llavors hi havia uns quants arbres, 3 arbres fruiters, que a la una hi havia una parra que feia uns raïms de color de vi, i un altre que els feia blancs i un altre que els feia negres. I d'aquelles parres sí que menjàvem sempre raïms. Quasi bé cada any hi havia raïms. Eren bons, eren molt bones. Aquests que et dic, que eren com d'un color de vi, venien una mica més tard, però eren molt bons, que dèiem no sé quina classe deu ser. No dèiem poder raïm penser o no sabíem quin raïm era, però feia el gra com al cap del dit, uns bons penjolls, i era bo, era molt bo. I l'altre, un altre que era blanc, era petit, picapull en deien, que també era molt bo. I el negre, que també deien que era picapull, també era molt bo. No, sí, de raïm i els marges tots sortien raïms així, negres i blancs, petits però bons. The vines that Providencia remembers are some of those that Eugenie and Josep Maria have found. Since they began their search, they have already located more than 100. Actualment ara tenim apuntat uns 60 localitzacions, i d'aquestes 60 localitzacions ja hem portat mostres INCAVI i les estan analitzant. Aquesta aquí. Aquesta d'aquí. Una d'aquí, sí. The Catalan Institute for Vine and Wine, INCAVI, has long taken ownership of the project with the aim of recovering these forgotten varieties. Eugenie and Josep Maria are safeguarding them so they can be studied and analyzed. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Mira, us he preparat una mica... Què ben preparat? Perquè veieu una mica la situació del que farem avui, no? Bueno, d'on podem buscar. I ara on seríem? Estem ben bé aquí, a sota el Castell d'Orís, doncs farem aquesta zona d'aquí i després aquest tros d'aquí. I ara el que farem serà baixar aquests camps d'aquí baix, que és la propietat que es diu Lledrera. Molt bé, doncs som-hi? Som-hi? Vinga. Anem. Estem ben contents perquè és una parra o vinya que és productiva. Hem trobat els primers raïms que Eugeni ja havia visitat i sabem que es tracta d'una varietat de raïm negre i té el gra esfèric, rodó, bastant. És difícil descriure-la perquè els brots són molt petits. No sabem ni la família ni res de moment. L'estudiarem amb més detall. Hem recollit un brot tendre de la part més crescuda, que té més de 50 centímetres, perquè quasi que necessitem el 5è-6è nus d'un brot per veure la fulla tipus característica de la varietat. La de l'ADN intentem que sigui una mica més doble. Aquesta part serà la que processarem amb l'extracció de l'ADN. The laboratory work of the INCAVI is crucial for determining the variety of each recovered vine and extracting the genetic material.
Una vegada arriben les mostres de vinífera aquí, que normalment són sarments, el que fem és, el primer pas és fer l'extracció d'ADN. Per això hem de triturar una petita part de la mostra i utilitzem un protocol per extreure tota l'ADN de la mostra en si. Hi ha 3 passos principals. Fem l'extracció d'ADN, l'amplificació dels fragments d'ADN per PCR i després l'anàlisi d'aquests fragments en els quals s'han fet moltes còpies amb aquest aparell que és un analitzador genètic. A la zona d'Osona portem més d'un any treballant i per ara ens han entrat més de 120 mostres, portem registrades, que no volen dir 120 varietats diferents, sinó que són mostres de les quals després identifiquem què pot ser. Algunes de les varietats, si hem identificat què són varietats que en algun cas hem trobat que són antigues i en altres casos hi ha mostres que són desconegudes i intentarem en un futur identificar què poden ser. Si aquestes varietats trobades en marges de boscos, en marges de camins, han aguantat tants anys i han aguantat tants cicles climàtics diferents, podrien ser varietats potencialment adaptades al que ens espera en aquest futur, molt proper, que és aquest canvi climàtic. I llavors aquestes varietats desconegudes per ara, doncs les recuperarem, les multiplicarem, mirarem si el raïm i el vi que se'n produeix és qualitativament acceptable i, per tant, és una font molt important, una riquesa natural que hem de preservar i hem de conservar. The research into Osona's winemaking history is not only conducted on the ground and in the laboratory. The search for old documentation is also important in order to determine the region's relationship with the world of wine. A part de la recerca a nivell de territori a camp, també s'ha fet una recerca de consultar arxius. Vaig anar a l'arxiu episcopal i va ser molt curiós perquè amb la finca del Josep Maria de la Coma vam trobar un pergamí del 1594 que explica que un antepassat del Josep Maria havia fet un pagament a l'església de 5 sacs d'ordi, de 6 sacs d'espelta i, a més, 6 o 7 quarters de vi de vinya vella. I això va ser el que també ens vam donar compte de la vinya que hi havia en el territori. Aquí hi ha la publicació del document. Ah, perfecte. Aquest és el 26 de gener. Vale. Aquest és aquí. Aquest és aquest, no? Doncs, bé, resulta que aquest és un dels manuscrits més antics que hem trobat, que és del 21 de gener del 914, on ens diu que hi ha una venda d'una casa, un solar i una vinya. És dels documents més antics que hem trobat. Els documents eren coneguts, el text estava publicat, el que faltava era algú que ho lligués. Al nostre país, per sort, d'aquesta època hi ha un volum prou considerable de documentació i, com en aquest cas, hi ha molta cosa per descobrir encara. Tot i que coneixem els documents, però falta això, l'expert que posi en relació les diferents referències, comparar les diferents referències de diferents èpoques, posar-les sobre el mapa i interpretar-ho en funció de la seva expertesa.
Llavors hem trobat del 921 i del 923 diferents manuscrits de, per exemple, vinculació del monestir de Santa Maria de Ripoll, també finques a canvi de, diguéssim, un lloguer, doncs mantenien les vinyes pel monestir. Això hem trobat un manuscrit que també ho deia. També hem trobat molts llocs concrets on determinava que hi havia hagut vinya. Ha estat una sorpresa perquè nosaltres, tant Osona com Ripollès, és una comarca que poca vinculació teníem amb la vinya i realment ens ha sorprès el que estem trobant, no? Doncs el fet aquest de trobar indicis molt marcats d'haver-hi molta extensió de vinya al nostre territori. I el curiós del cas és que a partir d'uns segles determinats, estem parlant del XV i el XVI, doncs aquestes vinyes van desaparèixer per qüestions de climatacions extremes. Què va passar? Que molts dels conreus es van canviar de vinya per cereals, espeltes i ordi, perquè doncs, donava més rendiment a les terres que no pas la vinya. Some of the sites where more references related to vineyards have been found are the castles of Torelló, Montesquieu, and La Viñeta. The references found there show that they were important centers of grape production. The castle of Orís in the north of Osona is also a key point in the historical research of the project. The castle already existed in the Carolingian period and fell into disrepair in the mid-19th century. Its walls conceal what could be a wine cellar. Estem sobre la pista d'aquest celler, a veure si el nom de celler del Castell d'Orís si realment va ser un rebost o si va ser un lloc d'elaboració de vi. Aquí tenim un inventari de la família Orís, dels descendents, que serien els marquesos de Castelldorrius i la família Sentmenat, que es conserva a l'Arxiu Nacional de Catalunya. I bé, en aquest inventari del 1422, per tant, segle XV, parla d'un celler i, si et sembla, llegeixo exactament la descripció, que diu: el celler estava força ben assortit, ja que comptava amb 9 tones, 2 barrils, un dels quals amb vi cuit, una bota amb vi blanc i 2 barrals. Llavors diu que també hi havia, per tant, no sabem exactament on, la casa de la botiga de l'oli i la casa del cubà. Aquesta casa del cubà també ens pot intuir que hi havia alguna altra dependència aquí. Eren 2 dependències que devien estar situades prop del celler. En la primera hi havia 2 tones, són botes de fusta, una olla de coure i una gerra gran, amb 2 amb oli a dins, mentre que a la segona es comptaven 2 cups, una tona, un barral, 2 portadores, llana i cànem de diferents tipus, i estris per a teixir-los. També hi havia un porxet amb alguna quartera de forment. Bé, amb aquesta pista doncs, és qüestió de seguir la recerca perquè, clar, no és concloent, no ens està dient que aquí hi ha unes dependències on s'elabora el vi, però tant pot ser afirmatiu com negatiu. Per tant, caldrà més recerca, també que algun arqueòleg, un cop s'estudiï millor l'enclavament, a veure si realment, comparant altres cellers, si podem concloure que aquí hi havia un celler d'elaboració de vi petit o no. Això serà el que l'estudi ens portarà a aquesta conclusió, una o l'altra. Per tant, entenem que es va abandonar la vinya
en una època relativament llunyana i ens ha quedat això, testimonis de topònims, Puig de les Vinyes, Castell de la Vinyeta, Vinyoles, Vinyassa. Trobem diferents indrets amb aquests noms que ens indica que hi havia hagut vinya en aquests llocs segles enrere. Quan es va perdre, doncs es tracta ara de, amb la documentació, fent recerca a arxius i fent recerca de camp, a veure si trobem aquesta tradició, fins quan va arribar, quin esplendor va arribar a tenir i com es va abandonar la vinya. Aquí, diguéssim, abans de la filoxera ja no hi havia les vinyes. In El Ripollet, to the north of Osona, the presence of vineyards up to the medieval period is also being studied. Both the documents preserved at the monastery of Saint Juan de Lebadisi and the carvings on the portal of Santa Maria de Ripoll indicate this. Miquel, com estem? Bé, bueno, és que més que res perquè ens feia gràcia veure aquest gravat que explica el que és el mes de setembre de la Barema. Correcte. Doncs si ets tan amable. I tant. Us el llibre on hi consta i ens ho anem a mirar. Perfecte. A Santa Maria de Ripoll hem trobat manuscrits del 900 i escaig de la relació del monestir amb terres arrendades aquí a la Vall del Gès, principalment a Torelló. I llavors, a canvi de que els hi donguessin el raïm de les vinyes, deixaven com una espècie de lloguer per poder habitar diferents cases. Una relació molt curiosa i que també ens ha copsat és que a la portalada del monestir trobem unes 12 imatges de relleus en pedra hi ha qui diu que és del procés de la vinya durant un any o el procés del pagès amb la terra. No? I hi ha principalment el mes de setembre on surt dos personatges que estan baramant amb un sistema que es diu trilla o triella també, que és com plantarem a la part de la Coma d'Orís. És a dir, és un sistema medieval que consisteix en un pal al mig i el cep s'encercla aquest pal del mig. Es solia fer amb arbres fruiters. Aprofitaven els arbres fruiters perquè el cep anés al voltant de l'arbre fruiter i d'aquesta manera treien doble profit, el fruit de l'arbre fruiter i el fruit del cep. M'ha sorprès una mica el desconeixement que teníem d'això, no? Perquè realment estem trobant moltes coses, com ara el del Castell d'Orís, el fet que hi hagués un celler, el tema de l'esquerda, de Roda, que realment també havien trobat unes llavors molt importants. És a dir, clar, estem veient que gran part de fet, la majoria del Principat hi havia hagut vinya. En aquesta zona de l'esquerda estem veient el que són les restes ibèriques del jaciment, perquè l'esquerda té una cronologia que abasta més de gairebé 2.500 anys d'història. I ara mateix estaríem en aquell lloc que diem que és la part ibèrica, diguem-ne, que els indicis de les últimes excavacions, de les investigacions que ha fet la doctora Montserrat Roca Figuera en aquell lloc de fa molts anys, doncs ens indicarien que això més que un poblat, com moltes vegades havíem dit que era una antiga ciutat. I, evidentment, estem en terres ausetanes i ens semblaria que aquest lloc és la capital dels ausetans, és Ausa. One of the spaces uncovered through archaeological excavations appears to be an ancient cellar, possibly dating back to the late 13th or early 14th century.
estem a la zona sud de l'església i aquí va sortir un espai que està separat per diverses parets, o sigui, aquest n'és un, però en realitat és molt més gros, són 4, i amb una quantitat de carbons impressionant, que no eren sols una capa de carbons, sinó que eren unes bigues, que es podien poc o molt seguir. I el més curiós és que sortia alguna cosa de ceràmica medieval, com sempre, o sigui, d'aquesta grisa, però van sortir unes pedres que es poden veure aquí a l'esquerra i aquí als meus peus, unes pedres més o menys tallades de manera de cub, quadrangulars, disposades de 4 en 4, amb una mateixa distància, poc o molt. Se'ns va acudir que això podia ser un celler, hem buscat paral·lels i sí que hem trobat que encara a nivell d'etnologia, diguem-ho així, doncs hi ha llocs on es fan servir aquestes pedres, 4 grans pedres, per aguantar la bota de vi i aïllar-la del terra. Per tant, estaríem a la zona on es guardava el vi del poble, molt a prop de la casa del capellà i de l'església, de manera que quedava defensat, representa, perquè la sagrera el que era per defensar el que hi havia dintre d'una manera no directa, sinó que el que ho atacava o s'ho quedava excomunicat, segons l'Església. Tot això està en curs d'estudi, estan fent les analítiques dels carbons, la datació per radiocarboni i una altra cosa també, estan agafant, amb totes les mostres que van passar de la terra cremada dels voltants per si surt alguna llavor. Where grape seeds have been found is in the old granary that was in what was the city of Ossa, and which are preserved at the Museum of La Escarda. En aquests potets hi tenim les llavors que han aparegut en el graner medieval de l'Esquerda. Però això és la prova de que hi havia vinya, a part de moltes altres coses. Doncs als anys 80, en el jaciment arqueològic de l'Esquerda, a la part medieval, es va excavar un graner. Aleshores es van poder determinar tota una sèrie de llavors, hi ha com 31 espècies diferents de plantes, i sobretot allà hi havia molts cereals i alguns llegums també, per exemple. Però llavors a fora d'aquest espai, que ja era un lloc d'emmagatzematge d'aliments, es va trobar també un molí i una mica més avall també un trull. Es van agafar mostres de terra, es va analitzar, això vol dir que es garbella la terra, i en aquest garballat apareixen llavors. En aquest cas ens van aparèixer llavors de raïm. Per tant, és una troballa molt important perquè constatem arqueològicament aquesta presència del raïm a Osona, en època medieval en aquest cas, que a més ve ratificada per tota la documentació medieval que apareix, que tenim conservada, per exemple, a l'Arxiu Episcopal, on hi ha un pilot de cites a vinyes. It's not those seeds, but the plants that have developed in the laboratories of the NCAV, which maintain the hope of recovering for cultivation some of the ancient varieties that were produced in Osona. In addition to these plants, in the nursery where these Osanan varieties grow, there are also plants from all over Catalonia. Doncs aquí tens els lots que ens vau entregar. Aquí el primer. Aquesta és la varietat Bardala, que s'ha trobat únicament a la zona de Tordera i crec que és una varietat antiga de taula. Vull dir, quan sigui productiva hem d'examinar els primers raïms si és una varietat de menjar, perquè és el que m'han donat els documents. Aquí estem al viver, a la zona on les plantes podran desenvolupar una bona arrel per després, quan siguin arrencades, es condicionin i es puguin anar a plantar a les futures vinyes, que segurament seran al seu lloc d'origen. El procés consisteix en posar la part del peu americà i la part de la varietat recuperada unida i formar l'empelt, la planta empeltada. La tasca de recuperació de varietats és molt llarga perquè primer s'han d'identificar i després s'han de posar en conreu, és a dir, has de tornar a estudiar el seu comportament agronòmic i enològic i si és d'interès.
perquè a l'haver-n'hi tantes, no totes poden arribar al circuit comercial i per tant és una feina col·lectiva entre el viticultor que l'ha conservada, entre l'institució que la identifiquem i la recuperem i també al final el celler i el mercat si demanda aquest tipus de varietat per ser diferent, única, exclusiva. Out of all the recovered varieties that Aincavi is working with, only about 15 have completed the process to reach the commercial market. En aquest treball que es presenta encara no tenim vinyes en plena producció, per tant és molt difícil encara valorar els resultats de les vinificacions. En tot cas, tenim l'experiència amb altres varietats, amb altres recuperacions, i és cert que tenim alguns resultats molt positius amb varietats que ja s'estan començant a fer petites plantacions a nivell comercial amb resultats molt interessants. Jo crec que és fonamental la col·laboració, que el sector treballi de manera oberta per poder, entre tots plegats, aconseguir que tota aquesta riquesa fitogenètica que tenim, que en aquest moment encara existeix, no es perdi, que la puguem mantenir i que la podem valorar finalment perquè el viticultor i el cellerer puguin guanyar-s'hi millor la vida amb unes varietats que són pròpies de Catalunya. Una, la R9, la R4 i la R53. Adéu. The vines that Eugenie has found in Osona are still far from reaching the consumer. However, the research project that is being conducted is the first step towards recovering the peak era of vineyards in the region. Amb l'increment de l'interès pel vi, doncs aquí hi ha una certa revifalla que jo crec que anirà a més. Anirà a més, i si això ho podem fonamentar amb varietats desconegudes o que hagin resistit i que siguin, no sé, tan antigues que s'han conservat de forma silvestre, crec que hi ha tot un món per descobrir. A pesar de que potser jo no ho veuré, perquè ja tinc 72 anys, a mi m'agradaria retornar a veure vinyes a tot el territori aquest d'Osona, si més no, i que tornés a veure ambient de vinya, que aquí tenim molts topònims relacionats amb vinyes. Espero, no sé si ho veuré, però ho desitjo que sigui així. El que he quedat fascinat de tot aquest meu treball és la gent professional, tant a nivell històric, de documentació històrica, com, evidentment, el personal o la gent que treballa a Aincavi, que a mi s'han portat extremadament molt bé, i això també ha fet que, a part d'un treball de projecte conjunt, doncs també una amistat. I l'altra, potser la més emotiva, és la gent, com ara els propietaris que ens han deixat plantar aquestes varietats d'una manera desinteressada, i la gent del territori. Gràcies a la gent del territori també ens han dit llocs on podem trobar aquestes varietats, i agrair
totalment a la gent que ha format part d'aquest somni que avui es dona palès que es fa realitat.